El repte solidari de la Creu Roja Berguedà és una oportunitat de mobilització solidària. La vostra participació ajudarà a posar fi a les desigualtats. Creu Roja Berguedà, amb la col·laboració dels Mountain Runners del Berguedà, ha preparat un recorregut de 8 quilòmetres en la modalitat cursa i en la modalitat caminada, apta per totes les edats. Un recorregut de 8 quilòmetres que podràs fer a peu o bé corrent, amb sortida i arribada a Gironella. Un recorregut nocturn que et farà transcórrer pels entorns de Gironella, passant pels racons amb més encant i més desconeguts. Una nit màgica i solidària, amb números per posar fi a la desigualtat. Una cursa que no et pots perdre. Taken to all the seas, they want to see the loving shine. They want to see the worries fade. It's right there. If it gets stuck too soon, and it's cold. Vine amb nosaltres. Suma't al repte. Participa-hi. Jo hi seré. I tu? Sigues solidari. When you and me